L'esport també és educació i el Bloc Coalició Compromís apostem per l'esport base i les escoles esportives municipals i per la promoció del nostre esport, la pilota valenciana. Amb el Bloc Coalició Compromís s'han millorat les instal·lacions esportives. A més, sense ell no haguera estat possible la futura construcció d'un carrer de pilota al poble.